Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic confinat de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré del crossmèdia japonès i coreà, novel·les lleugeres, còmic, anime i videojocs. Quan ens endinsem en la cultura otaku japonesa o coreana, descobrim una cosa molt particular. Si hem trobat una història o personatges que ens han fascinat, podem descobrir que el seu origen sigui o l'anime, o el còmic manga o webtoon, o els videojocs, o les novel·les lleugeres. El segon que descobrim és que la història es pot acabar compartint en tot un món multimèdia. Un manga pot crear un anime, que porti unes novel·les lleugeres i a uns videojocs, o un videojoc pot crear un anime que generi un manga i unes pel·lícules. El que és més segur és que podem gaudir d'aquesta història i personatges en diversos o en tots aquests mitjans. D'aquest món de mitjans, el concepte que us pot ser més estrany és el de les novel·les lleugeres. Una novel·la lleugera, també anomenada ranove, és una novel·la amb algunes il·lustracions d'estil manga i està orientada en principi al públic juvenil, encara que també hi ha molts adults que la segueixen. Són normalment convertides en sèries en revistes literàries. De fet, les més populars poden tenir 15 o 20 volums i seguir creant-se de nous. Les ranoves s'han tornat molt populars al Japó i a Corea, i les editorials busquen nous talents amb concursos anuals dirigits als escriptors. Després de molts anys de peticions dels afeccionats, les editorials espanyoles i occidentals han començat també a publicar aquestes obres. Hem parlat de mangas, novel·les lleugeres, animes i videojocs, però la cosa es pot expandir a altres sectors, per exemple, pel·lícules d'animació, i sèries o pel·lícules amb actors reals, els anomenats live action. Hi ha històries i personatges que s'han convertit en icones culturals. Per exemple, One Piece, que es fa servir per promocionar el turisme de determinats llocs de Japó, o que fins i tot compta amb un musical o obres de teatre. També hi podem trobar històries en audiollibres. Els afeccionats poden escoltar la música de les bandes sonores dels animes i pel·lícules, l'anomenada anisong, col·leccionar figuretes o accessoris de merchandising, jugar en cartes col·leccionables o fer cosplay dels personatges. Així doncs, els seguidors de les històries del món otaku s'han convertit en consumidors d'una gran varietat de productes relacionats amb elles, dins un concepte de multiplataforma o crossmèdia. Al Japó, la majoria de productes que s'han creat seguint una estratègia de multiplataforma no són obra d'una única empresa, sinó de l'acció conjunta de diferents grups o conglomerats empresarials. A aquests projectes de caire temporal se'ls anomena comitès. Dins d'aquests comitès hi podem trobar normalment estudis d'animació, editorials, distribuïdores, agències de publicitat, cadenes de televisió, productores de música i fabricants de joguines. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic confinat. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.